came in the air went out. Un minut passa de 3:15. Avui amb la Laia Martínez, bon dia. Molt bon dia. Parlem de sèries, però des d'un punt de vista diferent, no? Perquè avui ens portes un convidat. Us porto en Roger Pera, benvingut. Què tal? Molt bon dia. Ja el coneixeu, actor de televisió, de cine, de teatre, també conegut per posar veu al Tobey Maguire, a Leonardo DiCaprio, al Matt Damon o al Ryan Phillippe. Explica'm una mica sobre... Tu vas començar als 8 anys? Conegut també per ser fill del Joan Pera. També, per ser actor Que no, propi, Roger Pera. que no és del tot segur, però bueno. No és del tot segur, què En vols dir? aquella època la meva mare li agradava molt el jardiner, però bueno. Vas començar Digue'm. als 8 anys a doblar, a fer doblatge? Jo vaig començar als 8 anys a fer petits papers de doblatge i, bueno, perquè en aquella època tots els nens els doblaven senyores, no? No era costum que un nano de 8 anys anés a doblar. I una vegada necessitaven un nen, van fer una prova, ho vaig fer i vaig començar a fer alguns papers de diferents sèries i fins que, bueno, ja va ser una constant, no? I crec que la primera pel·lícula de cine que vaig fer, així a lo grande, va ser La princesa prometida. En el paper del nen. El paper del nen, l'avi que li explica el nen. Després va venir l'Imperio del Sol, de l'Spielberg. I ja està, i em vaig convertir en un nen que treballava en comptes d'anar a judo. I què és el que recordes, les primeres sensacions a l'hora de posar-te davant d'un faristol? Jo ho vaig trobar fàcil. És a dir, clar, també quan ets nen les coses són més fàcils, no? I també en aquella època era el nen del Centre Dramàtic de Barcelona, que en aquells moments el teatre era el Teatre Romea, i quan necessitaven un nen em trucaven a mi. Jo ho feia com s'ha de fer aquesta professió, és a dir, jo jugava, m'ho passava molt bé, jugava i feia els deures, els feia als camerinos, i tenia una professora que em venia al teatre a buscar-me. Vull dir, per mi era diferent a tot el que feien els meus companys, i era molt divertit. I era això, jugar, no? Després, quan ens fem grans, sí que volem fer-ho molt bé, no? I volem que ens donguin premis i ser millors actors que el teu pare, i aquestes coses, no?, que et fan malbé, perquè realment l'essència del teatre és, quan ets petit, és jugar, a ser indi o cowboy, no? Clar, realment, han passat molts anys. Com ha estat l'evolució del doblatge? Com ha canviat la indústria? El doblatge ha canviat moltíssim, ha canviat. Amb coses molt bones i amb coses molt dolentes. Ara, en aquests moments, una cosa bona en el doblatge és que tenim molta feina, perquè hi ha moltes produccions, hi ha moltes sèries, i cada divendres s'estrenen 11 pel·lícules, no? Per no parlar de les sèries. Per no parlar de les sèries, que clar, n'hi ha que no pots... Que la doblar els mateixos actors que en el cinema, quasi sempre. Quasi sempre, però últimament, com que una de les coses dolentes és que et demanen molta rapidesa. És a dir, que Netflix et diu, escolta, necessito aquesta sèrie, però necessito que aquesta setmana me'n facis 4 capítols. Potser els que doblem de tota la vida no tenim temps de... I aleshores Netflix no li interessa. Vull dir, aleshores s'estan fent... La por que tenim, no?, és que es converteixi el doblatge en fer xurros. Fast food. Fast food. Quan fins ara, en aquest país, i en l'altre, el doblatge s'ha fet molt ben fet. Se li ha donat el seu temps, la seva generositat, la seva energia, i ara, clar, és que hi ha un fotimer de coses i no els importa que ho fem bé, els importa que estigui fet. I prou. Prima la quantitat i no tant la qualitat, potser. Exacte. Però tu, això es nota? Això es nota. Potser l'espectador no ho nota tant, però tu... Sí, tant, i tant. També ho nota l'espectador? També ho noten. Però en quin sentit? En quin sentit? Doncs que les coses, quan estan ben fetes, t'atrapen i et marquen la vida. Jo últimament dic, no?, hi ha poques pel·lícules i poques obres de teatre, i sóc molt sincer, però que et marquin una vida, no? Últimament surts de veure una pel·lícula o una obra de teatre o una sèrie i quan arribes a la cantonada ja ni te'n recordes. Doncs això es nota, i un doblatge ben fet et marcarà. I un doblatge mal fet diràs, hòstia, potser em poso l'original, que és més... Una cosa bona per això és que, clar, abans el doblatge li donaven massa importància a totes les frases de la pel·lícula, no? És a dir, inclús per demanar una Coca-Cola, no? Deien, por favor, ¿me pones una Coca-Cola? Gracias, mañana pasará mi madre a pagarte. No? I dius, hòstia, però perquè és que transcendent, no? I ara és molt més natural. Escolta, em poses una Coca-Cola? Val, després t'ho pago. I ja està, no? Vull dir que hi ha coses molt bones i coses que ens fan por.
Sí, però fixa't, ara que estem en un moment en què el doblatge no passa pel seu millor moment en general pel que fa a prestigi, no? Que hi ha com una tendència, una falera a veure tot en versió original, i en canvi, quan en una sèrie canvien la veu d'un personatge, doncs perquè el doblador o l'actor s'ha mort, perquè ha marxat de la sèrie, per X raons, hi ha un batibull a les xarxes que flipes. Bé, sí. No o no? Sí, però les xarxes són les xarxes. No, però la gent de carrer també ho comenta, i a mi em molesta molt quan han canviat la veu d'un actor. Una veu a un personatge en concret, i clar, quan te'l canvien... Però a vegades a un personatge, perquè el portes escoltant tota aquella temporada, que doncs és lògic que t'afecti quan li canvien la veu, però a vegades a un actor en concret. Sí. Que dius, a aquest actor no li va bé aquesta veu. Però no és que no li vagi bé, és que estem acostumats i ens agrada l'altre. Però després, al cap de 5 minuts, passa, també. Vull dir que... Bueno, és que avui en dia tot passa, no? Per això és el que dèiem, no? Tot passa i és una llàstima. El que sí que està clar és que, i això sí que... És que als actors no se'ns ha de donar tanta importància. No la tenim. Lo important és la feina que fa l'Edward Norton, no la meva. El meu, quan jo el doblo, és un servei públic. I tan sols intento fer-ho el millor possible perquè el públic pugui triar. Si anar amb taxi, anar amb bicicleta o anar amb metro. Vull dir que no hem de ser tan... No se li ha de donar tanta importància. Un mal doblatge pot esgarrar una actuació fantàstica d'Edward Norton. Totalment. Per tant, s'ha de posar en valor també com a doblador. Això per descomptat. És a dir, i mira, us explico una anècdota. Amb el Josep Maria Pou, no? Que ens estimem molt i som amics i ens coneixem, bueno, i per mi és un gran mestre. Ell, una vegada en el periòdico, va fer una crítica molt forta al doblatge, no? Com no hauria d'existir el doblatge, no? I ens deixava molt malament. I un dia parlant li vaig dir, a veure, Josep Maria, tu pots tenir el teu parer, però no pots criticar una feina que es fa molt ben feta i en la qual hi ha moltes famílies que hi viuen i realment ho fem amb molta dedicació, no?, el doblatge. I és més, li vaig dir al Josep Maria, tu quan estrenes un Shakespeare al Goya, amb què l'estrenes? En anglès? No ho crec. En català. Quan llegeixes un best-seller d'un tio amb neus holandès, tu llegeixes la traducció catalana o castellana. Doncs la nostra feina és tan sols això. Arribar a més públic. Arribar a més públic, fer-los més fàcil. Crec que la Laia ha buscat algun exemple. Sí. A veure, posem el primer? Sí. Xavi Vica. Después de exponer mis sospechas en la reunión, ocurren esta serie de muertes, como queriendo desmantelar mi teoría de que es un estudiante. ¿Coincidencia? No. Demasiada precisión. Qui és? Això és L, no? No? Sí. És L de Death Note. Exacte. Home, per exemple, d'aquest personatge, jo haig de fer molts animes, no? Però els animes, aquests dibuixos animats japonesos, són molt pesats de fer. I a més... Pesats per què? Perquè se'ls hi mou una mica l'olla. I criden, a vegades criden, i a vegades fan gestos per tot, miren al cel i fan... No? I l'idioma també de base japonès, no? Costa, perquè no saps el sort que tenim la traducció. Però en aquest cas, Death Note, hi tinc molt de carinyo. És molt famosa, aquesta sèrie. Tinc molts fans, no? Veuràs al Facebook i tinc molta gent que et demana si pots fer un àudio de l'L de Death Note. T'ho demanen molt? Sí, de l'L i de l'Spiderman, sobretot, sí. De fet, això passa molt amb els dobladors de Bola de Drac, per exemple, no? Per exemple, sí, amb el Marc Zani. Per exemple. I tant. Tenim més? Vinga, posem un altre. No lo he estado buscando si te estás refiriendo a No, eso. yo tampoco. Y me siento fatal por ello. Lo sé, escucha, no estoy cabreada Aquesta és contigo. més recent. No sé esto. Puede que el hecho de que no lo estés, tal vez, puede que haga que piense que esto sea algo que quisieras que pasara. A veure. Què? Una pista, no? És una sèrie molt nova que la teva dona és la Toni Collette. Molt. Wanderlust. Wanderlust, i boníssim, ells dos estan estupendos. Com va ser una mica posar-te en el paper? Mira, doncs, el primer... Perquè és Netflix, això? Era Netflix, sí. HBO? Em volien que ho fes jo, però, clar, jo, tot i que tinc ja 45 anys, i sóc molt jove, sóc un nen petit, Avui en dia sí. Encara puc posar veu de nen petit. Però estic acostumat a fer veus o personatges més joves del que sóc jo, no? Pel to de veu. I clar, aquest tio és un tio amb 50 anys, no? I un pedaç d'actor. I em va costar una mica més, no? A vegades sempre trobar l'ànima del personatge costa una mica més.
A vegades és molt fàcil, a vegades necessites 2, 3 takes o 2, 3 capítols, no? Però m'ho vaig passar molt bé. Per què? Perquè els actors estan molt bé, i quan els actors estan molt bé, és molt fàcil doblar-los. Sabeu que és el més difícil de tot, i últimament doblem molt. El més difícil de tot és doblar les pel·lícules aquestes dels dissabtes, migdia, diumenges, no? d'Antena 3, TV3, d'aquests de per la tarda, no? Sí. La Baby Sister, que és assassina, o la periodista que s'enamora del príncep. Aquestes pel·lícules, no?, de sèrie B una mica. Clar, hi ha actors que són molt dolents, molt. I clar, doblar actors dolents costa molt. Perquè no donen joc, ni donen pistes. Perquè no tenen ni expressivitat facial. Exacte, perquè dius, com ho doblo, no? Moltes vegades dieu que és fàcil doblar si mires els ulls de l'actor, com a referència. Totalment, perquè de fet és el que mira el públic. És a dir, poca gent et dirà, o ningú, a mi mai m'ho ha dit algú, escolta, et vaig sentir l'altre dia en una pel·lícula i hi havia 4 frases que no estaven ficades bé en boca. No? Normalment els dobladors mirem molt a la boca, però el que s'ha de mirar és els ulls, que et diuen el grau d'amor o de ràbia que té el personatge. No? Tenim un altre que l'últim, no? Em sembla? Doblar quan eres molt jove. A veure... Adeu, amics meus, me'n vaig. Us trobaré a faltar moltíssim. Però de tant en tant us vindré a veure. I estic molt content d'haver-vos conegut. Això, primer de tot, ha de ser quan a l'adolescència, perquè estava canviant la veu. Tenies uns 20-21 anys, em sembla. Sí, bueno, és que vaig fer el canvi tard. Vaig fer l'estirón tard, jo. Què era, el Massa Gran? Sí, en Massa Gran. Correcte. En Massa Gran, que feies en Don Massa Gran, també. Sí. Com ho recordes? Ostres, Massa Gran 94, no? Veig que és la sèrie. Sí. Me recordo molt, a Massa Gran em va agradar molt doblar-lo. A més, el Tito Trifol, que és de Badalona, l'Albert Trifol, i jo érem 2 nens que treballàvem sempre junts. I clar, aquí ja tenia més anys, però recordo que també ens fèiem una mica la competència, perquè érem els 2 nens que treballaven, no? Però ens estimàvem molt i anàvem a dormir cada cap de setmana a casa d'un i l'altre. Però ell va fer el Draghi, no? Us en recordeu del Draghi? Sí, a més el Draghi... La Laia potser no, Jo no gaire, la veritat. El drac rosa, no? El Draghi, que explicava la història... Sí, però un drac de color rosa. Sí, explicava la història de Catalunya, i va ser un personatge molt popular, i el Tito sempre em deia, mira, toma, jo faig el Draghi i tu no. I llavors em van trobar al Massa Gran i dic, mira, doncs ara faig el Massa Gran, Tito. Bé. Un referent. La veritat és que jo sempre m'ho he passat molt bé doblant, i ara, des de fa un temps, la Laia ho sap, imparteixo classes, soc professor, i potser encara disfruto més ensenyant que no pas doblant, no? Doncs tu que ets professor, i ara potser va en contra de les aspiracions de la Laia, però segurament per ser doblador és molt més important ser actor que tenir una bona veu, o no? La interpretació, esclar. Que potser la Laia ho és, però jo, per exemple, que sempre m'ha agradat molt, no m'he atrevit perquè jo com a actor soc molt dolent. És a dir, tinc molta vergonya, penso, per ser un bon doblador has de tenir com... això, més capacitat d'actor que no pas una veu que sàpigues modular millor o pitjor. Pregunto. Totalment. La Laia, per cert, ho fa molt bé. I doncs mira, una sorpresa. Aviat et dirà, no puc venir al programa, que tinc doblatge. A veure, si és veritat. Que els que fem periodisme normalment són com molt encarcarats. Sí, però mira, t'explico. La primera frase que jo dic als meus alumnes és aquesta. Per ser actor de doblatge no fa falta tenir una veu bonica. Has de saber jugar amb la teva veu. I has de saber jugar molt ràpid. I has de ser més bon actor que la gent del cor de la ciutat, com si diguéssim. Perquè hem de ser molt ràpids. Ens hem de posar a plorar, a cridar o a enamorar instantàniament. No tenim temps d'assajar, no? Aleshores s'ha de ser molt bon actor. Però també hi ha dobladors que no són grans actors. I ara faig una mica de crítica a la professió. I hi ha molts professors que són... És més, l'escola antiga nostra, els meus grans mestres, però de fa anys, i que alguns, que desgraciadament ja no hi són, eren gent de ràdio. Ja. No? Que ara sonarien molt impostats. Sí, però tenien una cosa, que tenien un saber dir bàsic pel doblatge. No? És a dir, no menjar-te cap lletra. Ho deien tot perfecte, vocalitzant d'una manera meravellosa. I això era molt bo. Hem d'acabar, i a mi no m'agradaria... Que vols dir alguna cosa, Laia? Roger, algun personatge que encara no hagis fet o algun actor que encara no hagis interpretat, posat veu i que t'agradaria molt, molt, molt? Mira, gairebé els he doblat a tots, perquè tant el Johnny Depp, perquè a vegades alguns companys meus no han pogut. No sabria què...
És que els he doblat gairebé. El Jim Carrey doblat. Vull dir que no n'hi ha cap que digui... inclús el Sean Penn sempre m'ha agradat molt, però el vaig doblar en una pel·lícula quan era jove. Ara, per exemple, estic doblant el Hugh Grant en una pel·lícula de quan era jove, no? Vale. Vull dir que... no sé, si li pregunteu al meu pare sempre diu hi ha un actor que a mi m'agradaria molt doblar, però ja l'he doblat. És el Roger Pera. I és així, una pel·lícula jo no vaig poder-me doblar. Ho va fer ell. I em va doblar el meu pare. És boníssim. I no ho vull veure mai. No ho has vist, no has vist el resultat. No vols? Perquè clar. em va dir, Roger, però tranquil, perquè ho he deixat molt millor que l'original. No, però això pot causar un trauma, ja ho entenc, no ho miris. Sí, no ho vull veure. Roger Pera, moltes gràcies. Moltíssimes per venir gràcies. fins Ha aquí. estat un plaer. Per cert, on el Roger Pera, tu vas a la seva escola, no entenc? Sí, Doncs explica'm on està. està per... Segur la puc fer doblatge o no? Començarem el dia 28, per Sí. això. Encara no ha començat. No. Sí, de fet, així ràpidament, jo dono classes a moltes escoles i també per arreu d'Espanya, però dono les meves classes a la meva manera a un estudi que es diu Here Comes the Sound, que està a Via Laietana 57 i a partir d'aquest any ja comencem a donar classes allà. Molt bé. Doncs Roger Pera, Laia Martínez, moltes gràcies. Moltíssimes Gràcies. gràcies. Passant 2 minuts de les 12, ho deixem aquí, anem a les notícies.